actualment moltes de les polítiques estan centralitzades, molt centralitzades, i no ajuden a la dinamització de projectes per suposat a la gestió autònoma d'aquestes polítiques, que el mercat segueix sent un paradigma des d'on mirar-se i que hi ha una falta de protecció a allò que ve des del territori. O sigui, sembla que allò que està vinculat al mercat té la possibilitat i les xarxes adequades per a poder distribuir-se i que n'hi ha una altra pràctica cultural, vinga d'on vinga, que per falta de protecció pues, no aconsegueix realment pues, això, anar més enllà d'aquesta xicoteta vincle específic molt concret. Que un altre punt seria que normalment, i accelerat per les noves tecnologies, els nous dispositius, hi ha una incorporació quasi automàtica de formats, estètiques i bastant economicistes que venen moltes vegades des del món anglosaxó a la que estem exposats i que normalment el que fem és que ens adaptem i no resistim. A la segona és quina és la problemàtica que va associada i és que aquest tipus de dinàmiques normalment solen generar un desafecte que hi ha una precarització, com ho comentaria la majoria, i per tant una supervivència per a poder mantenir una professionalització, encara que això no és l'horitzó, que les produccions sols es queden a les grans ciutats, pareix ser que la cultura contemporània solament es dona fins i tot l'alternativa, eh? És a dir, allò de fer cultura al carrer, quasi, si es dona compte, solament passa a les grans ciutats, i moltes dones, moltes vegades vinculats a el que són propostes i projectes directament de programes culturals de l'institució, que moltes de les iniciatives es falta ser de llarg recorregut. Normalment el que sol passar és que quan es ve una política o un programa polític no sol tindre un llarg recorregut perquè no està sostingut per aquells agents que realment són els que podrien sostenir aquella dinàmica. No? Pep, al principi, ja ha parlat crec que molt encertadament, encara que el temps sempre és molt, molt, molt traicioner, pues, apunta molt bé en certa separació. Jo crec que ahir és un gran treball que hauríem de fer, l'aconseguir que fins i tot els que fan plans estratègics i són els que manegen grans pressupostos per a fer aquestes coses que nosaltres estem assistent, pues, deuríem pues, explicar quines altres cultures i la convivència i convivència d'elles. A la pregunta tercera de quines possibles propostes i solucions millores es poden fer al respecte, Manolo, tant Manolo com jo estem comentant de la possibilitat de generar espais que tinguin realment una autonomia i que aquestes de vegades són les que poden respondre o donar resposta a aquesta vertebració del territori. Sense autonomia no hi ha possibilitat de fer el territori. Cada vegada que ens ve imposada una política cultural, l'únic que poden fer normalment és que siga sotmesa a una articulació que pot durar entre els moments, perquè tots sabem el que és treballar constantment amb subvencions. No? Que les polítiques no s'imposin sense comptar amb els agents que la produeixen a la zona, això ha de ser una màxima. Transparència al temps públic també és una qüestió que moltes vegades va associada a molts discursos, però com faltes altres paraules, o quedar buida, perquè moltes de les subvencions que van dirigides directament a projectes específics vinculats a la cultura, tant sigui contemporània, tradicional o d'investigació, moltes vegades acaben en el que és una verbena de poble o en una professió de Semana Santa. Qui, on i com es poden articular aquestes propostes? Jo l'altre dia ja vaig dir una cosa, i és que normalment nosaltres ja tenim capacitat i autonomia d'autoconvocar-nos així com estem fent, no? I que de vegades això ja ho sabem fer, no? Jo trobo que hi ha una gran part que, de responsabilitat que devem d'insistir de cara a la governança, a aquests que ens governen. I és que deuen de muntar ja de per si una taula de treball amb les associacions, amb els representants. Per a què? Pues per a pensar la cultura des d'un altre lloc. No, no insistir en generar polítiques des de l'ocurrència o des de pràctiques
vinculades a plans estratègics que més bé solament poden sostenir-se amb 60 preguntes que solen fer si us doneu compte del que fan. No? Per tant, jo crec que si això val per a algo, també hauria de ser ja de tenir-ne reclamar que fixi a taula amb financiació pública, que per això nosaltres també crec que és urgent, vam reunir-nos i que no tinguem que fer més feina de la que puguem, sinó que d'alguna manera les entitats públiques posin al nostre abast les ferramentes adequades per a que puguem dir què volem i què necessitem per a que ells també formalitzin això en política, en lleis, etc. No sé si, Manolo, ja callo. Sí, no, jo volia dir simplement, afegir una cosa personal també, una cosa més personal, més com a militant de les cultures mestisses pròpies, que mira que és difícil comprendre això, de les cultures mestisses pròpies. La cultura és mestissa de per si. O sigui, és que és una tonteria, és aixina, i si no existís el mestissatge, no existiria la cultura. Però el problema és quina cultura se vol... això ja és una cosa, qüestió personal. Quin tipus de cultura se vol fer? La que produïsca per a vendre en Estats Units o en Xina, o per a consum internacional també, però sobretot del nostre poble. I com fem això que siga mestís, que siga respectuós, però que siga propi? Jo no sé com se fa, però s'hauria d'incentivar aquest tipus d'idees i d'iniciatives culturals. Les pròpies, arrelades al territori, desterritorialitzades, perquè se poden internacionalitzar, perquè hi ha gent que se dedica a treballar en cultura, que això s'ha repetit diverses vegades, però per a mi, personalment, també és la direcció d'aquesta cultura, la dependència ideològica i estètica sobre de la cultura anglosaxona, sobretot en aquests moments, i en este, sobretot que és una qüestió que torne a repetir, que és de quin país volem, en quin país volem viure, quina cultura voldríem tenir i quines polítiques s'han d'adreçar i s'han d'incentivar per a canviar això. Això ja sé que és una utopia, però bueno, ahí queda.